Aquestes vacances us volem a tots connectats en tot moment. Es manté el codi de vestir i hi haurà premi per qui arribi el primer i se'n vagi l'últim. Bones vacances. Atentament, direcció. Aquest estiu, posa't en mode avió. Ara, fins al 10 de maig, 1 milió de places des de 24,99 euros. Possible by Vueling.